Una visita al monestir d'Escaladei en un dia de pluja pot ser una experiència màgica i introspectiva, on la història i la natura es combinen d'una manera molt especial. Escaladei, situat al cor de la Serra del Montsant, és el primer monestir cartoixà de la península Ibèrica. Encara que avui en dia està en ruïnes, l'entorn i la seva història encara envaeixen els sentits dels visitants. Quan arribes i la pluja cau sobre els camins empedrats i les restes del monestir, el paisatge es transforma. Els núvols baixos s'arrosseguen per les muntanyes, envoltant les restes antigues amb un aire de misteri i solemnitat. Els arbres es mouen suaument amb el vent, i el so constant de la pluja crea una atmosfera tranquil·la, gairebé meditativa. Cada pas entre les pedres humides et recorda que aquest lloc era un refugi de silenci i contemplació per als monjos que van viure aquí fa segles. Les gotes d'aigua llisquen per les parets de pedra vella, les ruïnes cobertes de molsa es veuen encara més verdes i vives sota la pluja. Els patis i els claustres, normalment secs i quiets, es converteixen en petits llacs improvisats, i els camins estan lleugerament enfangats, creant una sensació d'aventura mentre explores les restes del que un cop va ser un gran centre religiós. La pluja, en lloc de ser un obstacle, afegeix un element d'intimitat a la visita. Et trobes a tu mateix reflexionant sobre la història del lloc, imaginant els monjos caminant per aquests mateixos espais sota condicions similars, buscant la pau interior enmig de la natura i la solitud. Hi ha una altra planta de jardí, segur que pujar, que seria un mort. Això és estàndard, Els monjos cartoixans vivien seguint una regla estricta de silenci, pregària i vida austera, dedicant-se principalment a la meditació i al treball manual. La cartoixa estava organitzada de manera que cada monjo vivia en una cel·la individual amb un petit jardí, dins d'un conjunt de clausura que incloïa l'església, el claustre i altres edificis comunitaris. Els monjos també es dedicaven a la producció agrícola i al treball intel·lectual, i el monestir va esdevenir un important centre d'estudi i espiritualitat. El monestir d'Escaladei, també conegut com la cartoixa d'Escaladei, és un dels llocs més emblemàtics de la història religiosa i cultural de Catalunya. Va ser el primer monestir cartoixà fundat a la península Ibèrica i té un paper clau en la història del Priorat, una regió que deu el seu nom, en part, a la presència d'aquesta institució. El monestir d'Escaladei va ser fundat al segle XII, al voltant de l'any 1194, per un grup de monjos cartoixans provinents de la Provença, França. La seva fundació es va dur a terme gràcies a una donació del rei Alfons I d'Aragó, conegut com Alfons el Cast, amb l'objectiu d'establir un centre monàstic que difongués el cristianisme en aquesta zona de Catalunya. El so de la pluja es fon amb el silenci profund i fa que tot el lloc sembli més viu, més connectat amb el passat. L'ambient humit també intensifica les olors de la terra, les plantes i la pedra antiga. I quan la boira comença a aixecar-se lentament entre els arbres i les muntanyes, crea una imatge gairebé surrealista, com si el monestir emergís del temps. En definitiva, visitar el monestir d'Escaladei en un dia de pluja és com fer un viatge al passat, embolcallat per la natura i el silenci. És una experiència que, tot i les condicions humides, pot ser profundament enriquidora i fins i tot espiritual. El monestir es va situar als peus de la Serra del Montsant, un indret de gran bellesa natural, idoni per a la vida de recolliment i contemplació que practicaven els monjos cartoixans. El nom Escaladei prové del llatí Scala Dei, que significa escala de Déu. Segons la llegenda, el lloc va ser triat després que un pastor tingués una visió d'àngels pujant i baixant al cel des d'una escala, fet que va ser interpretat com un senyal diví per establir el monestir en aquell lloc concret. Durant els segles XIII i XIV, Escaladei va créixer en riquesa i poder, esdevenint un dels centres monàstics més importants de Catalunya. La cartoixa va ser propietària de vastes extensions de terres i va tenir un paper rellevant en el desenvolupament econòmic de la comarca. A partir del segle XVIII, Escaladei va començar a perdre la seva influència i riquesa a causa de diversos factors, incloent-hi les guerres,
les reformes econòmiques i la secularització progressiva de la societat. No obstant això, el cop definitiu va arribar amb la desamortització de Mendizábal, una sèrie de reformes liberals que van expropiar les propietats eclesiàstiques a Espanya al segle XIX. L'any 1835, com a conseqüència de la desamortització, els monjos van ser expulsats i el monestir va ser saquejat i abandonat. Durant aquest període, les seves riqueses artístiques i materials van ser robades o destruïdes, i les estructures arquitectòniques van caure en ruïna. El monestir va quedar completament desolat, i les terres van passar a mans privades. L'Associació Gent Gran de Matadepera ha visitat la cartoixa d'Escaladei, el dia 17 d'octubre del 2024, en un dia plujós. Els membres de l'associació, sempre àvids de descobrir nous indrets i aprofundir en el patrimoni català, van triar aquest lloc per la seva importància històrica i espiritual. En acabar la visita a la cartoixa ens hem desplaçat, en autocar fins al bonic poble de Cornudella de Montsant, per acabar la jornada amb un tast de vins i un bon dinar.